Hola, molt bones. Jo sóc l'Olga. Començo aquest canal de YouTube amb molta il·lusió. El basaré bàsicament en pràctica de ioga perquè acabo d'acabar la formació de TTC de 200 hores i que permet, és el primer grau per ser professora de ioga, i m'agradaria compartir la meva pràctica diària de sessions de ioga, i si algú vol utilitzar aquests vídeos per practicar a casa o escoltar possibles consells, doncs em farà molta il·lusió de compartir. També aprofito aquest camí per fer una mica un canvi a nivell tant físic com emocional. Jo he passat una època no gaire bona per un tema mèdic i m'ha fet guanyar molt de pes, i això també fa que a la vegada la meva autoestima o la meva seguretat també hagi baixat una mica, i en comptes de seguir-me enfonsant he pensat que a través del ioga i d'exercicis de fitness, una bona alimentació saludable, canviaré la meva persona en el sentit físic de primar-me i en el sentit emocional de trobar-me amb més energia, amb més ganes o positivitat, i tornar a ser l'Olga que era sempre. Moltes gràcies.